que fem una partideta. Fa 2 anys i una mica que estic separada. Els nens tenien 3 anys i mig i 6 anys i mig, ja ben complits. Des del primer moment vam tenir bastant clar que faríem una custòdia compartida. El que no vam tenir tan clar va ser el format. El pare dels nens apostava per una custòdia setmanal. Ella tenia dubtes de si els era bo estar tants dies sense veure els nens o que els nens no vegessin a un d'ells dos. Si no tens algú que t'assessora una mica sobre això, et trobes molt perdut. Per ajudar en casos com el de la Carme i evitar riscos pels infants en separacions o divorcis conflictius, s'ha posat en marxa aquesta app gratuïta, que vol orientar pares, magistrats, mediadors, jutges i advocats a trobar les millors solucions i a distribuir el temps que han de passar amb els seus pares segons l'edat que tinguin. L'app se centra en els menors de 6 anys, perquè es considera l'etapa evolutiva més important de la canalla i la més sensible a les influències de l'entorn. Ens arribaven moltes famílies amb nens molt petitons o fins i tot nens que encara no havien nascut que presentaven els nivells de conflicte i els nens que nosaltres vèiem eren nens que ja havien desenvolupat alguns factors de risc. La nostra inquietud va ser poder fer una eina preventiva. Els nens moltes vegades se'ls ha posat en el centre de l'atenció i per tant el que es tracta és que els nens guanyin autoestima i per tant no es vegin afectats per situacions de tensió, d'estrès que provoquen, com deia, les situacions de separació. Jutges i advocats han rebut bé la nova aplicació entenent que els consells que es donen a les parelles s'hauran d'avaluar en cada cas, sobretot pel que fa a passar alguna nit amb els dos progenitors quan el fill té entre 1 i 2 anys. Entendre que en cada cas concret és cada cas concret i malgrat l'assistència de l'app no es pot generalitzar, perquè aquí sí que entrem en una dinàmica una mica que podria ser una mica perillosa, no?, de poder intentar utilitzar aquesta app fins i tot en contra d'unes pernoctes, contra els 2 anys. Tenir aquesta informació a l'abast pot ser d'especial utilitat per a casos extrems. D'una separació en la que la dona estava embarassada i ja el marit separat ha demanat del jutjat que li donés autorització per ser al parto, no, per estar en l'alumbramento, no, perquè estaven separats. I això és una cosa molt... O sigui, si comença així la vida del nen que encara no ha nascut, què serà després? Amb app o sense, després de tot, si alguna cosa ha après bé la Carme, és aquesta. El més important per a les criatures és veure't bé, que estàs bé o que més o menys te n'estàs sortint.